Començarem la taula Què guanyen els homes amb la igualtat i la no violència. Nous projectes de treball amb homes per prevenir la violència. Aquest títol, només això de que què guanyem els homes amb la igualtat i la no violència, és un gran repte pels homes que estan a la taula de moment, però per tots els homes també, perquè és el que més costa. El que més costa és deixar els privilegis quan un té els privilegis i a més aquests privilegis els hi han vingut donat pel sol fet de ser home, des de que neix. Bé, en els últims anys tenim la sort, tenim el privilegi també a la plataforma de tenir associacions d'homes que s'han unit a la nostra lluita, a la lluita de moltes associacions feministes, a moltes associacions del teixit social de dones, que gràcies a la seva lluita aquests últims anys un problema tan amagat com ha estat la violència contra les dones, tan amagat en les llars, hagi sortit a la llum pública i s'hagin pogut fer mesures públiques, mesures polítiques, i en aquest sentit doncs, estem doncs, obligats i obligades a que la part de la meitat de la població, que són els homes, doncs, també estiguin amb nosaltres en aquesta lluita. Per tant, avui estem aquí amb homes que han decidit convèncer amb els altres homes, que això és molt difícil, convèncer amb els altres homes de que es pot tenir un altre tipus de masculinitat que la masculinitat que fins ara ens han estat venent, ens han estat socialitzant a tota la nostra joventut. Per tant, jo passaré la paraula amb ells perquè puguin explicar-nos com se pot fer això de que els homes estiguin guanyant amb la igualtat i la no violència contra les dones. Començarà el Paco Abril, que el tinc aquí al meu costat. El Paco Abril Morales és coordinador d'Homes Igualitaris, és sociòleg i en aquests moments està treballant a la Universitat de Girona. Pues amb ell us deixo. Bona tarda. Bueno, gràcies a la plataforma per organitzar aquestes jornades i per invitar a Homes Igualitaris a participar en elles. A veure, jo havia preparat la meva presentació sobre bueno, què guanyen els homes amb la igualtat i tot el tema de la igualtat, però ho havia fet en castellà, per tant ho traduiré i no sé com sortirà, si m'entrebanco, perdoneu-me, ja aviso d'entrada. No? Bé, quan parlem de masculinitats, en principi hi ha certa controvèrsia en el sentit de que molta gent i molts estudis diuen que la posició dels homes no ha canviat gaire al llarg d'aquests anys. No? De fet, si mirem aspectes com el mercat de treball o qui dirigeix les empreses o quan guanyen els homes en relació a les dones, veiem que encara hi ha moltes diferències entre homes o dones. O, sobretot, també un dels aspectes que podem destacar és la participació dels homes en el treball domèstic i la cura dels fills, que encara és la meitat del que realitzen les dones. Per tant, d'entrada podem dir que sí que els homes canvien, però poc. Seria una de les primeres conclusions que vull destacar. L'altra és que també si ens fixem en els índexs d'igualtat que publiquen organismes internacionals com Nacions Unides o d'altres organismes europeus, etc., també veiem que en termes generals el món s'està molt lluny d'aconseguir la igualtat de gènere. Només alguns pocs països, bàsicament del nord d'Europa, s'acosten una mica, però tot i així tampoc ho arriben a un nivell d'igualtat òptim. També a nivell global podríem dir que quan els homes es plantegen el tema de la igualtat de gènere tenen molt a perdre col·lectivament, no? Perquè pel fet de ser home, només pel fet de néixer amb un cos masculí, tenim una sèrie de privilegis, ja sigui laborals, ja sigui en la nostra participació domèstica o menys participació domèstica o d'altres aspectes de la vida social, no? Per tant, els homes tenim a perdre col·lectivament quan ens acostem en temes d'igualtat. Però alhora també el fet de mantenir aquesta posició de privilegi que ens dona les societats patriarcals ens provoca certes desavantatges
o el que es denomina darrerament toxicitats. No? El fet de ser home i mantenir aquesta posició hegemònica no només ens dona avantatges, sinó que també provoca en alguns homes o en molts homes certes desavantatges o toxicitats. Algunes d'aquestes, podem pensar en moltes, no? I tot i que ocupem molts homes la majoria de posicions directives o tenim la major o rebem la major part dels ingressos en l'economia monetària, també els homes participen més la força de treball dels homes en ocupacions més perilloses o pateixen més accidents laborals en la indústria o paguen més impostos o pateixen més pressió per mantenir-se ocupats. Per un home, l'atur moltes vegades és una situació de frustració, no? Important. En relació al poder, els homes controlen la majoria d'institucions de coerció i violència, l'exèrcit, etc., la policia, però també els homes són els principals objectius de la violència militar, d'assetjament, robatoris, violència al carrer, violència entre parells, hi ha més homes a la presó o homes, hi ha més homes executats. Per tant, aquests avantatges tenen o porten en si també unes desavantatges. De fet, podríem dir que en sentit ampli aquestes desavantatges són una condició necessària per les avantatges que tenen els homes. Per tant, els homes no poden mantenir, diguem-ne, el seu poder patriarcal sin al mateix temps ser agents de violència. Els homes no poden beneficiar-se del treball domèstic i de la cura que fan les dones sense que al mateix temps perdin la intimitat i certa connexió emocional amb els seus fills. No? Vull dir, tot té una conseqüència. Per altra banda, quan es miren estadístiques i la participació dels homes en la igualtat, o si els homes estan a favor de la igualtat o no estan a favor de la igualtat, tampoc hi ha un consens a nivell europeu sobre això. Es parla, sense gaire base científica crec jo, però es parla del patró dels terços. No? Un terç dels homes europeus estaria a favor de la igualtat, un terç dels homes europeus s'oposarien a la igualtat i un terç tindria una posició intermèdia, no s'acabarien de definir. De fet, hi ha una sèrie de predictors que han sortit arrel de diferents estudis que s'han fet sobre com mesurar si un home està més predisposat o té més predisposició a la igualtat de gènere, és a dir, en relació a la participació domèstica, a la cura dels fills i utilitzar menys la violència interpersonal que altres homes. Aquests predictors, així a nivell molt general, serien el nivell educatiu dels mateixos homes, el nivell educatiu de les mares, un alt nivell educatiu de les mares predisposa a més igualtat amb els fills, un alt grau o una participació alta dels pares en la cura i les tasques domèstiques, és a dir, pares que tenen un rol simètric amb les seves parelles, els seus fills tenen més predisposició a desenvolupar o socialitzar-se amb aquests rols, i no haver presenciat violència vers la mare o altres dones. També seria un predictor que aquests nens en un futur desenvolupin activitats vers la igualtat. El que sí, si no està clar el que deia el dels terços, el que sí sembla, almenys en el món occidental, és que hi ha una certa predisposició, tendència, més que predisposició, tendència, al creixement de la igualtat de gènere. Tot i que darrerament hi ha notícies que ens parlen de que els joves estan retrocedint i que s'estan veient valors molt tradicionals i de violència, etc. Tot i això, en termes generals, i també ens ho diuen les dades, sí que hi ha una tendència cap a la igualtat, almenys en les societats occidentals i entre elles la nostra. Tot i això, hi ha resistència d'homes que resisteixen aquesta igualtat i que s'aferren en els patrons més hegemònics, més tradicionals. Alguns d'aquests perfils d'homes podrien ser els homes de més edat, els homes que mantenen una posició de privilegi en certes organitzacions masculinitzades, siguin públiques i privades, en empreses o administracions públiques, i que no volen perdre aquests privilegis i aquesta posició, i també en alguns joves que utilitzen aquesta masculinitat hegemònica, aquesta posició, per mantenir un cert control sobre altres homes que no encaixen en aquest patró o sobre les dones. No? S'ha de dir també que, en principi, quan mirem, per exemple, dades en enquestes de valors a Espanya o altres països,
Sí que es veu que hi ha una tendència molt gran en els darrers anys entre els homes, sobretot entre homes i homes, a valorar la igualtat de gènere. No? Per exemple, més d'un 80% dels homes joves pensa que l'ideal és que l'home i la dona treballin fora de casa i que tots dos per igual tinguin cura dels fills i tinguin cura de les tasques domèstiques. Per tant, a nivell de valors sí que es pot mesurar aquesta tendència. El problema no són tant els valors, sinó són les pràctiques. Les pràctiques el que ens diuen és que encara s'està molt lluny d'aconseguir aquesta igualtat. I les pràctiques venen per molts factors, no? Venen des de les empreses, els sistemes legislatius, la política que pot favorir o no favorir aquesta igualtat. Per tant, hi hauria un decalatge entre valors i pràctiques, no? En relació a la igualtat de gènere, hi ha com una balança, no? Per un cantó estarien les raons per l'optimisme, per una altra raó, les raons pel pessimisme. En quant a les raons per l'optimisme, és a dir, pel canvi dels homes cap a la igualtat, podríem dir que cada cop hi ha més homes que volen un canvi en els rols tradicionals, que volen un tipus de relacions més sostenibles i igualitàries, i sobretot això estaria en joves, en homes joves. Ara estem fent un estudi de parelles joves que tenen el primer fill i ho estem veient molt amb aquest tipus de parelles, amb aquest tipus de joves. També veiem amb les escoles, tot i que hi ha patrons molt hegemònics i dominants de masculinitat entre els joves per manifestar la seva posició, també veiem altres models de nois més respectuosos amb les noies, més implicats amb la igualtat i més respectuosos amb altres nois. També l'experiment nòrdic seria els permisos de paternitat que des dels anys 90 s'han anat implementant, sobretot o van iniciar-se al nord d'Europa i progressivament s'han anat implementant en altres països com Alemanya, Àustria, etc. i també a Espanya, encara que estem lluny d'Islàndia o de Noruega, que tenen 4 mesos de permís de paternitat, aquí només tenim 15 dies. Aquest experiment nòrdic mostren com la majoria d'homes poden canviar les seves pràctiques quan les circumstàncies són favorables. Quan les polítiques i reformes legislatives van dirigides al canvi d'aquests processos culturals, els recolzaments dels homes a la igualtat de gènere s'incrementa. I l'exemple està a Suècia, Noruega i aquests països, no? On s'ha vist això, no? A més d'això, els homes tenen altres raons importants per recolzar aquests canvis vers la igualtat. Un d'ells és que els homes no estan aïllats, tenen relacions socials, no només amb altres homes, sinó també amb dones, tenen mares, tenen parelles, tenen filles, i la qualitat de vida dels homes moltes vegades està relacionada amb aquests interessos de relació, amb com són aquestes relacions, no? Un exemple és, per exemple, els homes que tenen filles, que tenen noies, filles, no? I que s'impliquen en la paternitat d'aquestes, les seves filles, no? Per ells, el recolzament a la igualtat de gènere és important perquè volen veure créixer les seves filles en un món que els ofereixi oportunitats, seguretat, llibertat, possibilitats per desenvolupar els seus talents. Altra raó és que molts homes desitgen eliminar també aquests efectes tòxics del sistema de gènere que els hi afecta. Hi ha estudis que mostren els efectes en la salut dels homes que tenen rols de gènere hegemònics, accidents, suïcidis, addiccions, etc. Moltes vegades les masculinitats dominants estan sustentades per aquest tipus de pràctiques tòxiques. Una altra raó és que cada cop hi ha més treballadors que desitgen un major equilibri entre la seva vida laboral i familiar, i molts es troben amb dificultats i obstacles en les pròpies empreses quan demanen certa flexibilitat per atendre també la seva família i la seva vida personal, no? També molts homes volen reformes en aquest sistema de gènere desigual perquè tenen certes idees polítiques o ètiques i per tant pensen que és un tema de justícia. En l'altra cara de la balança, o aquesta via cap al retrocés o raons pel pessimisme que podrien assenyalar, jo destacaria bàsicament dos. Una seria les polítiques neoliberals, que s'han imposat sobretot arrel de la famosa crisi econòmica, on s'imposa un tipus d'ideologia que fa retrocedir no només les polítiques d'igualtat, sinó que les retallades afecten el mercat laboral, sobretot l'àmbit públic,
on hi ha moltes dones treballant al sector públic, reduint aquest tipus d'ocupació i també reduint l'educació pública, que també és vital per a les dones en el mercat de treball. Això pot fer a la llarga o a curt plaç inclús afectar aquest sistema de gènere i potenciar relacions basades en rols de gènere més tradicionals, no? Per tant, seria un retrocés, no només en la igualtat de gènere, sinó un retrocés de les dones, no? Una altra raó més global és que hi ha encara molts mitjans de comunicació que no potencien aquesta idea d'aquests altres models de masculinitat, encara estan aferrats a un model d'home hegemònic, a un model o una visió de gènere sexista, i aquestes institucions, des de mitjans de comunicació, però tindríem l'Església, tindríem l'esport comercial, on es reivindiquen i sustenten en valors encara tradicionals i sexistes. Finalment, per aclarir una mica els beneficis que podrien tenir un home que s'acostés a la igualtat, hi ha estudis, hi ha un senyor que es diu Øystein Holster, que està a Noruega i fa molts anys que fa estudis sobre masculinitat, igualtat de gènere als països nòrdics, i ell ha pogut constatar que una major igualtat de gènere provoca un major benestar, una major felicitat, menor depressió, menor violència, menor suïcidi, hi ha una menor tendència al divorci, i tots aquests beneficis de felicitat, de benestar, no només són bons pels homes, sinó també són bons per les parelles, per les dones, i inclús pels fills, que també s'ha vist que poden augmentar el seu rendiment acadèmic, etcètera, etcètera, etcètera. Bueno, jo volia acabar la meva intervenció parlant d'Homes Igualitaris, que és una associació que neix el 2009. Neix el 2009 a Catalunya, tot i que a Espanya forma part d'una associació, està federada en una associació que sorgeix el 2001, que és la AIGE, i entre els objectius de la nostra associació és promoure una societat que aconsegueixi una igualtat real d'oportunitats entre homes i dones, independentment de la identitat de gènere i de l'orientació sexual, i fomentar el canvi, aquest seria un dels objectius principals, per això som una associació d'homes per la igualtat, fomentar el canvi en els homes afavorint posicions positives, no violentes, de cura de nosaltres mateixos i de les persones properes i d'harmonia amb l'entorn. De construir així la forma tradicional de ser homes per tal de construir noves identitats masculines i una diversitat lliure de maneres de ser home. El nostre treball està en tres direccions, nosaltres treballem en tres eixos. Un és el treball de transformació personal, fomentant grups d'homes i el debat i el treball amb joves, a instituts, escoles, etc. Partint d'una revisió crítica de les masculinitats, és necessari fer una revisió crítica, és a dir, posar en qüestió quins són aquests privilegis que tenim pel fet de ser o de néixer en un cos masculí. I alhora també proporcionar eines per la gestió emocional i per poder deconstruir aquest model hegemònic que ens ve moltes vegades imposat i que nosaltres moltes vegades també sustentem, no? I l'altra és l'acció política i més que política social, no? Participant en diverses plataformes i accions ciutadanes i al carrer, fem actes de la roda d'homes contra la violència masclista el 19 d'octubre, el Dia del Pare Igualitari, etc. I el tercer eix és el treball de recerca en temes relacionats amb masculinitats. Aquest seria una mica la nostra línia de treball. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Paco. Doncs ara passaria la paraula a Álvaro Ponce Antezana, que és de l'associació Conexus, és psicòleg i treballa amb homes maltractadors. Hola, buenas tardes. Agradecer también a la plataforma la invitación a participar de este acto y de poder compartirlo. Bueno, un poco siguiendo el hilo de lo que exponía Paco, frente a la pregunta, ¿no? ¿Qué ganan los hombres con la igualdad y la no violencia? Lo primero que yo pensaba era, bueno, depende a qué hombres, ¿no? Más todavía después de estar, y sigo estando bastante tiempo involucrado en el trabajo con precisamente los hombres que
que ejercen esta violencia, ¿no? Claro, cuando miramos esto a nivel práctico, fáctico y también a nivel teórico, vemos que el hablar de hombres es hablar de muchas identidades. Hay muchas formas de ser hombre. Y que en general cuando dirigimos las políticas de igualdad o las ideas de igualdad, no a todos los hombres les llega de la misma manera, ¿no? Entonces un poco entendiendo que existen esta diversidad de hombres, habría que de alguna manera ofrecer intervenciones con ellos desde diferentes niveles, ¿no? Y por otra parte, entendiendo que los hombres sí, sea cual sea el nivel de implicación o de ataque a las ideas igualitarias, sigue siendo importante poder trabajar con ellos para promover la idea de la igualdad. Y no promoverla solo como una idea, sino que también como una praxis, ¿no? Como algo que se inserte dentro de las acciones y de las estructuras sociales. Frente a eso, ¿no? Aún con la duda de cuántos son los porcentajes reales, porque eso que señalaba Paco, ¿no? Referente a los 3/3, no se sabe muy bien cuáles son. Yo incluso me atrevería a decir que serían como un 25, un 50 y un 25 más que 3/3, ¿no? Pensar esta idea de 3 posicionamientos frente a la idea de la igualdad nos ayuda un poco también a dimensionar el tipo de intervenciones o de prevenciones que se pueden hacer, ¿no? Cuando pensamos en ello, por ejemplo, podríamos ver 3 escenarios posibles. Uno de ellos estaría compuesto por aquellos hombres que pertenecerían a esta masculinidad hegemónica, a esta masculinidad tradicional, a estos hombres que necesitan tener esta posición dominante frente a las mujeres, ¿no? Y la subordinación de las mujeres, que son los que tendrán una posición habitualmente machista y habitualmente paternalista, y que considerarán este tema de la desigualdad muchas veces como un fenómeno natural, ¿no? Las cosas son así. Claro, estos hombres estarían en contra de la igualdad, ¿no? Y cuando, por ejemplo, si miramos lo que son los movimientos de hombres, que también son muy diversos, vamos a ver que algunos movimientos de hombres sí tienen este posicionamiento, ¿no? Hay unos cuantos movimientos de hombres que se posicionan contra la igualdad. Y bueno, estos hombres con su posicionamiento van a generar una alta conflictividad, una extrañeza ante los cambios entre géneros y van a promover la utilización de la violencia de cualquier tipo por estos simples, estos hombres, ¿no? Que van a estar anclados en esta posición de género hegemónica y frente a las críticas que se les van a hacer van a tener una posición victimista. Luego podrían estar este otro extremo de hombres que estaría compuesto por los hombres que están a favor de la igualdad y que corresponden a hombres que están implicados con la transformación y el cambio de estos valores patriarcales de dominación masculina, ¿no? Son hombres que van a estar dispuestos a construir relaciones dialogantes, a negociar, justas, democráticas, y van a estar implicados como padres, van a estar implicados en las labores de casa. Sin embargo, y esto ya también está dentro de la opinión personal, creo que también encontrarse en este lugar es un lugar complejo. ¿Por qué es un lugar complejo? Porque si bien hay caminos de los cuales uno puede saber que no hay que seguir, sí vamos a tener muchas dudas respecto a qué caminos son los que hay que seguir, ¿no? Porque los referentes no hay muchos, no existen, lo que decía Paco, ¿no? Socialmente no se construyen muchas imágenes o ideas acerca de esto, ¿no? Hay unos ejes, pero que el camino exactamente no se tiene muy claro. Y además de ser un escenario en ciernes, digámoslo así, además se trata de una posición continua de resistencia contra lo que son los intereses culturales dominantes, ¿no? Que son los que justamente hacen que todavía la masculinidad hegemónica siga siendo hegemónica. Y finalmente estaría un grupo que creo que actualmente podría ser la mayoría y que no estarían ni a favor ni en contra, estarían ambivalentes frente a estos cambios de sobre todo de las mujeres, ¿no? Serían muchos hombres que han ido haciendo algunos cambios, pero más basados en los cambios de las mujeres que en cambios propios. Y estos hombres se encontrarían un poco desorientados, un poco perdidos, incomprendidos,
frente a mujeres a las cuales no quieren ni controlar ni dominar, pero que estarían como a remolque, ¿no? Estarían ahí acomodándose a los cambios de forma resignada, quejosa, como bueno, ¿no? Un poco se me puede colgar, me cuelgo. Y vivirían con una cierta resistencia a la pérdida de los privilegios de los cuales se benefician como masculinidad cómplice, ¿no? Y estarían sintiéndose bastante exigidos, ¿no? Frente a cambios y actitudes que se esperan de ellos, pero que no saben muy bien y no conocen, ¿no? Muchas veces se van a mostrar con sentimientos de indefensión, ya que se van a ver obligados a revisar posicionamientos que están íntimamente ligados con las emociones vinculadas a lo que es la autoestima masculina. Así entonces veríamos que en esta distribución heterogénea de hombres, implicarlos es una tarea compleja, difícil, pero muy importante, puesto que muchos de los escenarios que están sufriendo una transformación social, laboral, familiar, y que ha sido conseguido, creo que importantemente, por los movimientos de mujeres, se ha visto socavada por esta participación como descoordinada o difícil por parte de los hombres, ¿no? Lo que vuelve a mostrar que si los hombres no nos implicamos en estos movimientos y en estos cambios, se va a empezar a generar un mayor desencuentro y una mayor carga de tensión y conflicto en estos ámbitos en los cuales se han ido viendo pequeños brotes verdes, podemos decir, ¿no? De implicación parental, de uso y disfrute del tiempo y de las labores de casa. Pero además que esto tampoco está únicamente en un voluntarismo, ¿no? Por ejemplo, hace un tiempo atrás miré un estudio que era de la Caixa sobre las parentalidades y pese a todo la cosmovisión que ha habido frente al tema de la parentalidad y de la maternalidad, ha cambiado tanto en edad, en lo que sea, hay condiciones que también son estructurales, ¿no? Que tienen que ver con la organización del trabajo, con cómo el trabajo se vincula con la compatibilidad con la familia, y que eso, por ejemplo, dentro de parejas, podríamos decir, igualitarias, por muy igualitarios que sean, la sobrecarga de labores de casa, por ejemplo, genera mucho conflicto de tensión respecto a el uso y disfrute del tiempo libre, ¿no? Lo dificulta bastante. O el cuidado de los hijos. Entonces, vemos que esto es una organización compleja, es difícil, ¿no? Depende de estructura, depende de voluntades de personas, depende de procesos de socialización que están dentro de nosotros y que están desde edades tempranas, de procesos de socialización que no son simplemente una idea o un rol, sino que muchas veces se estipulan como una entidad y que por tanto los cambios que hay son difíciles, son con resistencias, son con movimientos que a veces hacen mal, hacen daño y que por tanto no es tan fácil, ¿no? Cuando pensamos en estos diferentes hombres que podemos intervenir con ellos de diferentes maneras, ¿qué pueden ganar con esto de la igualdad? Yo creo que estas ganancias se deben interpretar como un beneficio que se desarrolla dentro de un marco de reciprocidad y de cooperación, de negociación, de entendimiento, y no solo en términos de desempoderamiento o pérdida de privilegios, ¿no? Creo que se tiene que añadir esta visión positiva y ganancial para movilizar a los hombres, ¿no? Y que dentro de estas ganancias podríamos encontrar algunas como una mayor autoconciencia, un mayor desarrollo personal que incide en mejorar nuestra relación con uno, con los demás, con el mundo, una mayor apertura emocional y una mayor autogestión afectiva, una mayor capacidad de empatía, escucha y de consideración de la pareja que posibilite una relación más justa y una mejora de la relación de pareja, una aceptación del otro como un legítimo otro, una paternidad más implicada y activa, una mejora en la relación con los otros hombres, una mayor aceptación de la diversidad, una aceptación de las propias limitaciones y capacidades y una mejor resolución de los conflictos interpersonales. Esto lo pongo muy en abstracto, muy en general, pero porque lo pasaré a un poco más a detallar luego con, bueno, ¿qué hacemos desde Conexus para intervenir, ¿no?, frente a estas formas igualitarias, ¿no? Primero, bueno, en Conexus somos una asociación pequeñita, más o menos nueva, desde hace unos 3 años,
Y hacemos tres áreas básicas de trabajo, ¿no? Hacemos atención frente a diversas problemáticas vinculadas con la violencia y con temas de género y salud. Hacemos formación de diferentes tipos en universidades y en diferentes contextos. Y hacemos también investigación, ¿no? A nivel nacional, local y también a nivel internacional, ¿no? En eso estamos participando en unos cuantos proyectos. Y entonces, cuando yo pensaba un poco la atención que nosotros podemos hacer, vemos que nosotros intervenimos en tres niveles, podríamos decir, ¿no? En un primer nivel, que estaría formado por las formas de prevención general, ¿no? Que son las formas más prototípicas de conversación, ¿no? Como puede ser esta charla, como pueden ser cursos generales sobre violencia y masculinidad, cursos de sensibilización a la población general, talleres para jóvenes en la concienciación del problema. Luego tendríamos otra forma de prevención que se desarrollaría dentro de la formación de habilidades de detección, por ejemplo, a profesionales y técnicos que se encuentran en lugares en los cuales podrían atestar situaciones de violencia, ¿no? Por ejemplo, profesores, profesoras, médicas, médicos, trabajadores sociales, psicólogos, psicólogas, y que de alguna forma podrían intervenir en detectar y poder hacer una derivación a algún servicio específico, ¿no? En eso hacemos cursos de formación en detección, intervención en diferentes colectivos o profesionales del ámbito local. Hacemos cursos, por ejemplo, profesionales de la SHAT, de la Red de Drogodependencias, ¿no? En toda la vinculación que ha sido el problema del consumo de sustancias y el ejercicio de la violencia. Y también a profesionales de la salud en detección e intervención. Y finalmente estarían una prevención ya terciaria, por así decirlo, que se desarrollaría a partir de intervenciones con los actores mismos de estas situaciones de violencia, ¿no? Estos programas están dirigidos a tratar directamente la problemática con las personas que ejercen esta violencia y también con quienes la padecen. En eso hacemos, por ejemplo, un programa más preventivo, inicial, que sería uno de separaciones conflictivas, ¿no? Donde hemos visto que muchas situaciones de conflicto por separación da pie al desarrollo de actitudes violentas, ¿no? Si no se interviene. Y sobre todo también de mucho daño contra los hijos, hijas que toca presenciar esas situaciones. Luego estaría otro programa que estaría más centrado en lo que es la violencia ascendente, por ejemplo, ¿no? En donde la mitad de los casos corresponden a hijos e hijas que han sufrido violencia de género y que no han recibido ningún tipo de atención y que luego, con el tiempo, desarrollan un patrón y ejercicio de violencia contra las madres, ¿no? Luego tenemos otro, acercándonos cada vez más al tema de la violencia machista, habría otro sector de tratamiento que trabajaría con las mujeres y los hijos e hijas que padecen esta violencia, tratando de reparar y mejorar las secuelas que tiene eso. Y por otra parte, el servicio de atención a hombres que ejercen esta violencia, ¿no? Y que ya serían actores directos de esta violencia que ejercen para hacerse hombres y que ejercen contra mujeres por el hecho de ser mujeres. Como veis, los canales de intervención que se pueden realizar como nuevos programas son bastante variados. Pero el tema de qué ganamos con la igualdad, creo que las respuestas que se pueden dar de diferentes hombres según diferentes circunstancias son importantes, ¿no? Para finalizar, decir que este tema es, por eso, ¿no?, reviste una complejidad importante. Creo que muchas veces se hacen reduccionismos o simplificaciones de alcanzar un valor que es lo deseable, ¿no? Y que eso, a veces, si no se tienen en cuenta los diferentes niveles en los que ocurren y los diferentes elementos que están intercediendo en ello, puede llevar justamente a apreciaciones que no se está haciendo nada o que no pasa nada, ¿no? Hace poco han salido estos últimos días, ¿no?, toda una serie de informes sobre la violencia de los jóvenes, por ejemplo, ¿no?, que están utilizando tecnologías de la información como nuevos dispositivos de control dentro de las relaciones de pareja. Mucha gente se pregunta, ¿qué estamos haciendo mal? ¿Qué pasa que no hay cambio? ¿Por qué hay tanto índice de violencia? Se suponía que este era un problema de generaciones más viejas, ¿no? Yo creo que eso lo da cuenta de lo enraizado que está el problema.
y que por tanto declarar en un minuto comienzan las nuevas masculinidades es complejo. Hay una continuidad histórica y estamos hablando de elementos que están desde casi que los orígenes de las civilizaciones occidentales, ¿no? Una serie de conjuntos y de valores que se han instaurado. Y por tanto, no por eso que el trabajo de intento de cambio y de desafío a esto no se tiene que llevar a cabo, al contrario, se tiene que llevar a cabo con mucha fuerza, con mucha esperanza, pero que también entender que los procesos son procesos y que son históricos. No hay un botón que uno presione y se produce el cambio automáticamente. Son cambios que se tienen que ir dando, no puramente tampoco por el mes de noviembre hacer 10 charlas de coeducación en igualdad. ¿Por qué? Porque volvemos a lo mismo, es una praxis social encarnada en sujetos individuales, pero enraizada y enlazada con una serie de niveles subjetivos, interpersonales, relacionales y socioculturales. Simplemente dejar esa reflexión. Gracias. Moltes gràcies, Álvaro. Finalment passo la paraula a Marcos Castro Sandúa, que és membre d'Homes amb Diàleg i és professor de secundària. Marcos, tens la paraula. Sí, hola, bona tarda. Bueno, jo també voldria començar agraint la invitació de la plataforma. Se sent bé? Sí? No, m'he d'apropar més. Com els papers i tot? Vale. Em sembla interessant, jo crec que podem donar continuïtat al discurs que han fet el Paco i l'Álvaro. Des d'Homes en Diàleg voldríem presentar aquests tres tipus de masculinitat que sorgeixen a partir d'evidències molt recents a la recerca. Estan molt més detallades a l'article que teniu referenciat aquí sota i que recomano amb molt entusiasme que llegiu, si voleu. Bueno, jo crec que podem intentar trobar una mica el botó, no? Tenim d'una banda dues masculinitats tradicionals, jo crec que n'hem parlat bastant a la taula, sobretot de la dominant, no tant de l'oprimida, i presentem una alternativa amb el nom de les noves masculinitats. Aquestes dades, aquestes evidències, resulten d'una metainvestigació que té en compte els resultats d'11 investigacions diferents que s'han dut a terme des de 2001 fins ara. Una de les evidències segurament més impactants és aquesta, i és que no hi ha cap altra cosa comú que sempre apareix en els casos de violència de gènere, que és que els homes que l'exerceixen són homes de la masculinitat tradicional dominant. Per sobre, o sigui, no té res a veure la violència de gènere, o no és determinant el nivell d'estudis, ni l'ètnia, ni el nivell socioeconòmic. El que és determinant és que l'home sigui un home dominant, de la masculinitat tradicional dominant. Això és una condició indispensable però no suficient per exercir la violència. És a dir, no tots els homes de la masculinitat tradicional dominant són violents, però sí tots els que són violents i els maltractadors, tots pertanyen a aquest grup. Per continuar una mica definint i aclarint els conceptes, podríem identificar molt clarament la masculinitat tradicional dominant amb el macho alfa, no? Seria el xulito de l'institut, bueno, jo crec que tots sabem del que parlem, no? Sobretot en la relació que estableix amb les dones, amb les noies, predomina la dominació, la desigualtat, moltes vegades també el menyspreu i la violència. Presento com l'altra cara de la mateixa moneda, perquè amb dos formen part d'un model tradicional de masculinitat, és el model del noi bo, del buenazo, el que és massa bo però que no té xispa. És un perfil d'home
que sí que està preocupat de tenir relacions igualitàries i de respecte, però que perquè prioritza l'ètica no té en compte una cosa que l'altre, el macho alfa, sí que té sempre en compte, que és l'atractiu. I per això diem que són dues cares de la mateixa moneda, perquè tant l'un com l'altre reprodueixen aquest model tradicional que no ens permet superar la violència de gènere. Ara bé, el que està clar, i ho repeteixo, és que els culpables no són mai els oprimits, la masculinitat tradicional oprimida. Això mai, ni les dones, són sempre els que l'exerceixen, que són els machos. D'acord? Unes altres evidències que són com molt colpidores són cites com aquestes. O sigui, per la masculinitat tradicional ja els hi va bé la masculinitat oprimida. Ja els hi va bé perquè no representa una alternativa. Mentre continuï, o sigui, mentre les nòvies dels nois macos continuïn divertint-se amb els nois dolents ja els hi va bé. I això es repeteix molt a la recerca. I això ens porta directament a una cosa que no, suposo que és encara pitjor, que és a la doble moral. Això és una cita d'una noia i és una cita d'una revista que també s'ha fet servir per fer la recerca. Això il·lustra molt clarament el que és la doble moral. Hi ha un llenguatge de l'ètica que està relacionat amb els nois bons, amb els nois que pots presentar al teu pare i a la teva mare com el teu futur marit o la teva parella o parella estable, tot el que tu vulguis, però que també es vinculen a la falta d'atractiu i la falta de desig, la falta d'excitació. D'altra banda, tenim els nois dolents que són transgressors, que em poden donar mala vida, però que també es vinculen amb l'atracció, amb el desig i amb l'excitació. Qui pateix molt d'aquesta dualitat? Doncs els nois macos. Això, que és també una altra cita de la investigació, des del punt de vista d'un adult i des del punt de vista, no sé, a l'institut, això fins i tot pot semblar com, no sé, com que no passa res, no? Però això no és cap tonteria. O sigui, que un noi maco li passi això, com el cas que surt aquí a la cita, és greu. O sigui, aquest noi ja fa tot el que li diem nosaltres. O sigui, el que jo li dic a un alumne meu, o sigui, això ho fa. I ho fa i l'han deixat, no? O sigui, no, tenim una limitació molt important en els programes de coeducació que s'han anat fent a les escoles si no tractem el tema de l'atractiu. Els programes de coeducació han sigut molt útils i ho segueixen sent per superar el sexisme i avançar en això, però de cara a la violència de gènere necessitem donar una volta més i hem de treballar també amb l'atractiu. No podem ser tan ingenus ni educar en què l'atractiu no compta, perquè les relacions afectives sexuals dels nostres nois i de les nostres noies són capdals per a la seva vida, per a la seva imatge, per a la seva felicitat, per a la seva posició social. Com pot passar això? Citàveu les dades que han sortit aquesta setmana. La dada de dalt és de dilluns. Com és que arribem fins aquí? Com poden ser aquestes dades? Són brutals. Com pot ser que jo arribi a classe i unes alumnes estiguin veient un vídeo que surt un cantant que és, pel noi era el seu ídol i la persona que es volia semblar. I les nenes, bueno, bavejaven. El vídeo era molt evident que el protagonista estava establint, bueno, estava exercint violència, era claríssim. Acaba el vídeo i els dic, a quantes us ha agradat el tio? Totes. I rient. Vale, si aquest tio us agrada, penseu que amb vosaltres serà diferent, no serà violent? I em diu la noia,
curiosament, la més dolça de les que hi havia a classe aquell dia, em diu: hombre, es que yo prefiero un chulillo antes que un mariconcete. Contra què estem lluitant? O sigui, aquestes dades d'on venen? O sigui, per què passa això, no? I és que en el procés de socialització, en les relacions afectives sexuals, l'adolescència és el moment clau i s'eduquen amb això. Los golfos, los canallas, aquests són els que generen atractiu i els que generen excitació. I aquest discurs, malauradament, cala molt més que els discursos dels programes de coeducació. Per això ho hem d'incloure quan parlem amb els nanos i amb les nenes. No només són els mitjans de comunicació, no només són les revistes, no només són les pel·lícules, que també, tot això també. Els propis nanos, els xulitos, també s'encarreguen de vendre, com aquí, la imatge d'èxit. I les nenes estan escollint majoritàriament anar amb aquests. O sigui que això, tot això genera una imatge d'èxit d'un tipus d'home, que hem estat parlant aquí molta estona durant la taula, i paral·lelament una imatge bastant de fracàs d'un altre, no? que parlaven com masculinitat tradicional oprimida. Què necessitem per sortir d'això? Des d'Homes en Diàleg estem en la línia de treballar per unes noves masculinitats alternatives. És el nostre horitzó. Ja sabem que això és complicat, és difícil, estem en una societat on el model dominant és un altre, hi ha les contradiccions que pot tenir cadascú, però bueno, per això estem en diàleg, no? Hi ha tres característiques que són indispensables de les noves masculinitats alternatives. La primera, o sigui, a partir d'aquí tot l'altre és totalment lliure. O sigui, podem ser tan diversos com diverses siguin les opcions de vida o tot el que vulgueu, però aquestes tres són innegociables, diguem, no? La primera és la seguretat. Per què? Perquè, segons tots els estudis, això genera molt atractiu. I, a més, si està vinculat a valors igualitaris, encara més. Si a més tu et sents segur, també tens una imatge, autoimatge, també més atractiva, no? I això també es projecta, no? D'altra banda, les noves masculinitats alternatives defensem que han de ser, o sigui, hem de ser homes forts i valents, no per exercir el poder, com s'ha fet tradicionalment des de la masculinitat, sinó per posicionar-se davant de la masculinitat tradicional dominant, davant del sexisme, davant de la violència de gènere, davant de la dominació. Intentant conjugar la bondat i l'atractiu, intentem superar aquesta dualitat entre l'ètica i el desig. Intentem promoure un home que vagi més enllà de ser bo. Amb tot això, una cosa important és que tenim una posició també respecte a les noies, i és que no desitgem ni anem amb noies que els agraden els xulitos. Estem amb noies que desitgen molt i que els agradem molt nosaltres, no? I que desitgen molt intensament tenir una relació amb nosaltres. És complicat posar exemples, també pensant en els meus alumnes, no? I sobretot en les meves alumnes, perquè clar, no pots posar la mà al foc per ningú, però sí que per la projecció pública que tenen alguns personatges sí que podem dir que són exemples de noves masculinitats alternatives. Tenim, per exemple, el Pablo Alborán. Aquest arrasa, no? Es posiciona clarament contra la violència de gènere, fa declaracions d'aquest tipus i ha estat a la llista d'homes més atractius a l'estat espanyol el 2012 i 2013, i segurament estarà el 2014. És un cas d'èxit a la música. En paraules d'algunes noies que van als seus concerts, quan surten, a mi m'han dit que surts dels seus concerts amb la sensació que és molt difícil que cap noia
de les que estem allà tinguem ganes d'estar amb un cabron. O sigui, independentment després del que pugui sortir d'ell, perquè ara si surt alguna cosa em direu... Però almenys la imatge seva i la projecció pública seva sí que contribueix a prevenir la violència de gènere. I l'altre cas, que és d'un món com molt de masculinitat tradicional, el futbol és per a homes, és el Guardiola. També estava a les llistes d'homes més atractius de l'estat espanyol fins que va marxar. I us poso l'exemple pel valor que tenen declaracions com aquestes que fan en moments on diguem que la competició està molt, molt encabronada i ell és capaç de dir això, no? en públic. A més, si veieu el grup de Facebook de dalt, es destaca que és un triomfador, que és vale, guapo vale, i que llore, no? Que no, seria una característica que no tindria gaire a veure amb una masculina tradicional. I voldria acabar... Ai, perdona. No, encara no acabo. Quines crítiques es fan a Pablo Alborán o Guardiola i quina imatge també, segons qui els entrevisti i tal, intenten donar d'ells? És que són demasiado perfectes. Jo he escoltat a una noia dir que Guardiola és massa perfecta. Aquest tipus de discurs o pensar això no contribueixen res a superar la violència de gènere, perquè no genera desig cap als homes que són igualitaris, que són les noves masculinitats, també són les noves masculinitats alternatives. L'article que aquí us he posat és tot el contrari, perquè utilitza un llenguatge ple de desig, perquè Paula parla de Gaudí, parla d'enamorar-se perdidamente, de los nuevos hombres. Ho podeu trobar al blog d'Eros del País. I ara sí, voldria acabar intentant respondre una mica a la pregunta, no?, de què guanyem els homes. I per això, bueno, primer, jo crec que guanyem els per dues raons. Primer, perquè amb la igualtat contribuïm a que els nois i les noies creixin en relacions lliures de violència. I d'altra banda, i per això voldria recuperar les aportacions de Jesús Gómez en aquest llibre que teniu aquí referenciat, que recomano molt, moltíssim, on ell fa la vinculació entre el model tradicional de relacions i nosaltres fem la vinculació amb els tipus de masculinitat. El que guanyaríem els homes doncs, seria que podríem superar la insatisfacció a què es veuen abocades les relacions que estan basades en el model tradicional. D'una banda, les relacions turmentoses, perquè el desig i la passió sempre es vinculen amb homes machitos, amb homes xulitos, o de l'altra, on es vincula l'estabilitat, l'amistat, amb homes bons, però carents d'atractiu. Aquestes relacions també es vinculen amb l'avorriment, amb l'apatia. Amb les noves masculinitats alternatives el que proposem és que no haver de decidir entre una cosa i l'altra. La meva alumna ho tenia clar, que havia de decidir entre una cosa i l'altra. I jo diria, no ho puc dir perquè ho parlo molt amb elles, les meves alumnes ho tenen claríssim. Els meus alumnes, com a nois, també ho tenen claríssim. Quan han de decidir, ells tenen clar cap on volen tirar, ells prefereixen tenir èxit. El que proposem nosaltres és que no hagin de fer aquesta elecció. Proposem aquest model alternatiu de relacions afectives sexuals en què l'amistat i la passió, l'estabilitat i la bogeria s'uneixen en la mateixa persona o en moltes persones diferents, és igual, o sigui, està totalment obert. Però pensem que així contribuïm fortament a superar la violència de gènere. I fins aquí. Moltes gràcies, Marcos. Doncs ara, si us sembla, podem gaudir d'un bon temps, de paraules, de coses que us hagin quedat dubtes, de coses que tingueu per reflexionar, etc. O sigui que podeu aixecar el dit i us passarem el micro.
Quantes mans? Quantes mans veig? Ui. Qui trenca el gel? Sí? Mira. Sí, sí, sisplau, perquè és que com que es grava això, saps? Així amb el micro... Sí, si no vol. Amb el micro, home, amb el micro no es grava el nom, per això. Així ens te sentim millor, a més. Hola, jo volia preguntar-li al Marcos quines polítiques a les escoles es fan per explicar-li als adolescents doncs tot aquest panorama, no, que tenim, com canvia el model. Què es fa? S'està fent alguna cosa? Si us sembla, fem unes quantes preguntes i després contestem. Si n'hi ha més. Mira, aquí. Jo tenia un dubte, sobretot era més encarat cap al senyor Álvaro, perquè dius, clar, com ells, no? Vosaltres treballeu amb homes també maltractadors o més tradicionals, els altres em queda més clar perquè un és en tema d'escola i ells hi van ja perquè han d'anar a escola. Els altres és perquè, no? El Paco, perquè ja es volen, hi ha una intenció, no? Una intenció de transformar i ja... Però de quina manera arriben els que no volen canviar o de quina manera, no? Treballeu directament o quina és la convidació, no? O l'atractiu perquè ells s'apropin quan no volen canviar. Això és el que no m'ha quedat clar, si ho feu també a presons, no? O persones que ja tenen condemna i estan allà, o si ho feu fora, o de quina manera. Hi ha alguna altra paraula? Bueno, contestem aquestes dues i després podeu demanar-ne més. I començo jo. Jo la globalitat de tot el que s'està fent a les escoles no ho sé exactament. El que sí que sé és que tradicionalment l'administració ha privilegiat aquests programes de coeducació dels que et parlava abans, que és veritat que han fet molta feina per superar el sexisme, però falta tota aquesta qüestió de l'atractiu. Llavors ens trobem, els que estem dia a dia allà, que no calen. O sigui, bueno, jo tinc alumnes que directament d'això riuen. Alguna vegada ha vingut algú a fer xerrades i tal i no han funcionat gens bé. Suposo que dintre d'això hi haurà molta diversitat de coses. Hi haurà, segons el ponent o segons la línia, funcionarà millor o funcionarà pitjor. Homes en diàleg estem fent tallers també a les escoles. Posem vídeos amb models d'aquests que he explicat i els comentem. I intentem sempre també proposar exemples de noves masculinitats alternatives. I ens hem trobat, també per poca experiència meva, perquè jo no he fet molts, però els que he fet, el discurs enganxa molt. Enganxa molt i els adolescents pregunten molt. Bueno, tot i que no era per mi, contesto breument i després en tot cas l'Álvaro. A veure, una de les dificultats que tenim les associacions d'homes és contactar amb els homes que no volen canviar. Això és lògic, no? A nosaltres ens arriben homes o ja han canviat, o ja tenen clar el de la igualtat, per molts motius, no? Però els altres no. Per què? Perquè volen canviar si estan molt bé. Llavors, bueno, ho intentem, és difícil, és un dels punts crítics, estem ahir donant-li... Ara, darrerament, estem intentant accedir a llocs, diguem-ne, que són... claus per a aquest tipus de masculinitat més hegemònica, com podia ser el món de l'esport, a través del món de l'esport, fer campanyes o fer tallers o tipus de coses. També fem, a través de les presons, nosaltres hem treballat a presons i treballem, bueno, a presons i a escoles, no? Però a presons és més crític perquè hi ha, clar, gent que, amb la gent que hem treballat és gent que ha estat per temes bàsicament de violència, no? I ho hem treballat des de, no tant des de donar un discurs teòric que, bueno, que la teoria es queda al cap, sinó intentar arribar a un discurs més emocional. I ho intentem fer a partir de dinàmiques vivencials i reflexives, no?
I això funciona. L'experiència que tenim dels tallers que hem fet o una formació que vam fer amb educadors de presons i també vam intervenir també amb joves o els tallers que hem fet a escoles, des d'aquesta perspectiva reflexiva, vivencial, partint de quina és la teva experiència, posar-la sobre la taula i a partir d'aquesta experiència de construir per tornar a construir, això funciona. Quan parles és el discurs, la igualtat és molt, molt bona, no sé què, no sé quantos, no serveix. Has de tocar, bueno, per la nostra experiència almenys. No? Però bueno, tens raó, el punt crític és arribar als homes que no volen canviar. Si té, algú té la resposta, ho estem intentant, el futbol, no sé què, però si algú té alguna idea, pues benvingut sigui. Bueno, efectivamente ese es uno de los temas críticos, ¿no? Y complementando un poco lo referido a lo que estaba explicando Paco, ¿no? Yo creo que un cambio tiene que ver con eso, con ir a donde están los hombres. No esperar a que los hombres vayan a... No, ya sabemos que los hombres no cuidan la salud. No podemos estar esperando que vayan al CAP, porque no irán. Y si van, los va a llevar la mujer, seguramente. ¿No? Entonces, es un cambio en la lógica de eso, ¿no? Por ejemplo, en la intervención con hombres, justamente, en España existen tres tipos de programas, básicamente, ¿no? Unos que son obligatorios, son medidas penales alternativas, y son como hacer una intervención para evitar la prisión, ¿no? Y es obligatorio. Luego, paradójicamente, dentro de prisión hay unos programas que son voluntarios para aquellos hombres que, ya estando dentro de prisión, si quieren, pueden acceder y generalmente creo que tienen algún tipo de beneficio. Y luego están lo que son los programas voluntarios, ¿no? Que son programas que hombres que se encuentran en situación de violencia y quieren voluntariamente hacer algún cambio. Esta voluntariedad yo la pondría entre comillas, primero, porque mi experiencia, ¿cuál ha sido? Ya más de 10 años casi, de 300 y tantos hombres que he visto, 3 han venido porque realmente vienen con la conciencia de un problema. Así. El resto están coercionados porque la mujer les dice que o te voy a denunciar, o la familia ya empieza a intervenir y dicen, oye, esto se te está yendo de las manos, o ya efectivamente ya han hecho una denuncia, los han expulsado de casa y están fuera de casa solos y abandonados, o porque ya se dan cuenta que llegan a una situación importante de violencia, algún vecino llama a la policía, bueno. O sea, fundamentalmente medidas como externas que coartan e inciden sobre estos hombres. La disposición al cambio de ellos inicialmente es bastante baja, porque como es un problema que pasa afuera y no pasa adentro, entonces, gran parte de la intervención con ellos, yo diría, por ejemplo, ya a nivel, sobre todo psicoterapéuticamente, ¿no? Se basa en construir un clima de vínculo, de intimidad, que dentro de los hombres es algo contrario al mandato de masculinidad, ¿no? El poder compartir espacios, el poder compartir, por ejemplo, conversaciones en primera persona y acerca de las propias experiencias, ¿no? Es algo que a estos hombres les genera un shock, ¿no? Pero que ya encontrar a una persona con la cual pueden empezar a tener esta conversación y dentro de un espacio respetuoso, y respetuoso me refiero a que desde nuestro modelo, básicamente, ¿no? Nosotros trabajamos con una perspectiva constructivista, podríamos llamarlo así, y que se basa en que nosotros no nos ponemos en un lugar de definición de lo que el hombre tiene que saber o hacer, sino que nos ponemos en un lugar de acompañante para explorar su experiencia, ¿no? ¿Por qué? Porque si esto lo ponemos en términos narrativos, por así decirlo, veremos que hay un gran eje que está sostenido por los intereses culturales dominantes de lo que debe ser un hombre y que te encaja con un proceso de socialización que se convierte en un verdadero molde que recorta tu experiencia como persona, y que te deja unos guiones muy estrechos para poder narrar lo que es tu experiencia como persona. Entonces, muchas de las experiencias que tienen que ver con la vulnerabilidad, con la impotencia, con el miedo, con la tristeza, no existe. Y por tanto, eso nos incorpora a la identidad personal. Por tanto, la identidad de estos hombres es una identidad que no es nadie, porque al final nadie puede vivir así. Nadie puede ser un chulo 24 horas. Nadie puede saberlo todo 24 horas. Y entonces, cuando estos hombres, en todo un proceso que se llama la acogida,
que hacemos, ¿no? Que son 8 o 10 sesiones, o más incluso a veces, hacemos realmente un proceso de que ellos se van sintiendo en un estado de no enjuiciamiento, de aceptación, de exploración, pero eso sí, de una firme condena y rechazo a las praxis de violencia. Y en eso ellos empiezan a distinguir que hay praxis de violencia hacia otros, pero que también hay praxis de violencia hacia sí mismos, ¿no? A partir de aquí es cuando ya nuestra intervención es fundamentalmente grupal y el grupo también ya es otro terremoto, digamos, ¿no? De continuidad, porque cuando uno les dice al hombre, oye, vamos a pasar a grupo, es como si uno les diera una enfermedad, un diagnóstico de una enfermedad terminal, ¿no? Es como, ¿por qué? ¿No? ¿Y cómo son los otros? ¿No? ¿Por qué? Porque también está este discurso, ¿no? De enajenación y de alejamiento del problema de la violencia, como si fuera un problema exógeno, ajeno a la sociedad. Y para eso aparecen una serie de explicaciones acerca de la biología, del temperamento, de la psicopatología y de lo que sea, ¿no? Y de la adrenalina y la noradrenalina. Pero que fundamentalmente cuando esto lo vemos como un problema social, vemos que hay, bueno, que esto está dentro de nosotros, que circula con nosotros, ¿no? Y claro, ahí ya estos hombres avanzan. Ahora, desde que los que llegan y comienzan una acogida y partimos con este proceso de exploración y que involucra el apropiarse de sí, por tanto, el reconocer y el responsabilizarme, hay un 50% de hombres que se van. Y ya cuando llegan al grupo y llegan con esta apertura, la experiencia les es tan importante que yo creo que empiezan a cultivar y a crear otra forma masculina. Pero otra forma masculina que ellos encuentran y que ellos exploran y crean en un entorno relacional, ¿no? Y eso yo lo encuentro muy, muy potente como medio de resolución, ¿no? Por eso decía antes que la praxis creo que es muy importante, porque muchos de los cambios se intentan desde lo cognitivo. De hecho, hasta hay un enfoque que se llama así, y que se trata como si fuera una educación, pero una educación entendida como una clase, ¿no? Una charla, una clase. Y para el tipo de cambio que necesitamos no nos sirven tanto ese tipo de contenido. Necesitamos otro tipo de contenidos que involucren y creen, ¿no? Conversaciones que tengan apertura. Bueno, básicamente eso. No podemos extender tanto. ¿Hi ha alguna altra pregunta? Sí. Hola. Mi pregunta también va para Álvaro, un poco relacionada con lo que estabas hablando. Ha hablado mucho de la intervención con personas con hombres que han sido violentos con sus parejas, pero ¿qué pasa con aquellos hombres que han llegado a consumar la violencia, que han matado a sus parejas? No sé si trabajan con hombres así o si llegasen a trabajar con hombres que han cometido femicidios, ¿la intervención sería la misma o variaría un poco? Bé, primer de tot, agrair a la taula que hi hagi referents masculins també per la lluita contra la violència de gènere i anant-me'n a l'institut, a mi em fa molta pena encara la feina que s'ha de fer, com deia el Marcos, en els instituts, en els passadissos, en els patis, etc., per no convertir els alumnes que tenim en aquests homes dels que esteu parlant en les dues últimes intervencions, i parlar més d'ells, no? Aleshores, agraeixo molt al Marcos que hagi fet l'exposició d'una alternativa, perquè realment els alumnes que jo tinc de l'ESO en l'institut el que no volen és ni ser el pagafantes i aguantar el xorreo que t'hi cau cada dia, i el que intenten per totes les formes possibles és ser l'altre. I les noies saben perfectament a qui triaran. I les conseqüències de tot això jo crec que s'han de treballar molt, no? I donar aquesta alternativa. Jo convido al Marcos, crec que les meves alumnes estaran molt contentes de que et convidi a classe, que et convidi a l'institut a explicar tot això que has explicat, però a més fer-ho no només amb els d'integració que estan aquí, sinó amb els de l'ESO. Perquè crec que donar l'alternativa i venir sent tan valent com per enfrontar-se a aquells que estan fent-nos la vida impossible, tant als homes com a les dones, és un repte. Aleshores, vull que expliquis com li expliques
als teus alumnes aquest repte. Com ser forts i valents per enfrontar-se a aquests que ens estan amargant la vida. Hola, bona nit. Jo volia fer una petita reflexió, a veure què us sembla. Una mica anava dirigida a tots tres. Em sembla que tots tres esteu treballant molt sobre el present d'aquestes desigualtats i aquesta violència, però que segurament el futur de la solució passa per canviar el model, no de la realitat de la violència que esteu treballant vosaltres, sinó el model que se'ns està venent a través de les pel·lícules, de la publicitat, dels videojocs, de tot això que és el que acaba configurant també la socialització dels futurs homes. I a veure com penseu vosaltres que podem incidir en aquest camp abans de que arribi a ser la realitat ja de l'home violent i que entreu vosaltres. Gràcies. Hola, jo voldria fer una pregunta i després una petita invitació. La primera és saber si algú de vosaltres tres coneix o ens podeu donar informació si hi ha alguna investigació acerca de la predisposició dels homes a construir noves masculinitats i la classe social, perquè mai he sentit parlar d'això. I després, jo crec que hi ha molta gent aquí a l'auditori, molta gent jove. El títol d'aquesta xerrada és que guanyem els homes amb la igualtat i m'agradaria fer-vos aquesta pregunta en primera persona, com homes que han construït una nova masculinitat, com a homes igualitaris, si algú de vosaltres vol, no és una obligació, contar-nos en primera persona una petita experiència de què heu guanyat vosaltres, perquè sí que ho heu dit d'una manera molt... s'hauria, es guanyaria, etc. Però vosaltres, com a homes igualitaris i models, com ha dit la nostra companya, què heu guanyat en aquesta lluita? Gràcies. Bueno, yo un poco haciendo un hilo conductor. Claro que hay un pretexto anterior al cómo llegar aquí, ¿no? Cuando, por eso decía que es compleja la pregunta, ¿no? De las nuevas masculinidades y la igualdad en general, ¿no? Las masculinidades y la construcción de las identidades masculinas es un proceso, decía, complejo, que se da en distintos niveles y tiene diferentes características que podríamos resumir muy brevemente en, primero, es histórica. O sea, los hombres de hoy no tienen nada que ver con los hombres hace 40 años. Segundo, es relacional. La condición de género supone que la posición de poder de uno va a repercutir sobre las posiciones de poder del otro. Tercero, es una construcción social, porque tiene que ver con las negociaciones y prácticas que como sociedad en conjunto se llevan a cabo y se realizan. Y cuarto, podríamos decir que las posiciones de uno, bueno, ya lo dije que era relacional, dependen de las posiciones del otro y eso a veces hace cambios reactivos también, ¿no? Y por último, que tiene una función diferente en los ciclos de vida de las personas, ¿no? O sea, no es lo mismo la masculinidad en la adolescencia, no es lo mismo la masculinidad en la adultez, no es lo mismo la masculinidad cuando se es padre, no es lo mismo la masculinidad cuando se es abuelo, etcétera, etcétera, etcétera. Es dinámica, va cambiando. Entonces, frente a eso, entender dónde se tienen que hacer los cambios, insisto, son procesos y esos procesos se tienen que hacer con las fuerzas de todos, porque estamos todos insertos en ese baño que se llama patriarcado, ¿no? Respecto a la pregunta de la intervención con los hombres y que han asesinado mujeres, yo no he tenido el caso de atender a hombres que han cometido estos asesinatos de las mujeres, básicamente porque ellos no llegan, se van a prisión y en prisión hacen estos tratamientos voluntarios, generalmente tienen bastantes años. Sí he trabajado, y eso me tocó una vez, y experimenté bastante miedo, debo decirlo, que una vez me tocó atender a un sicario, y que sí había asesinado a otros hombres. Claro, convertir la masculinidad en un sicario es complejo. Y aparte era muy difícil para él salir de ese proceso, porque lo estaban siguiendo, no era tan fácil para él salir. Bueno, era toda una historia, que yo salía del lugar donde trabajaba, y era como, ¿no?
me asustaba de todo. Evidentemente estos programas, no lo mencioné, pero el intento básico que tiene la intervención con los hombres es mejorar la seguridad de las víctimas, de las mujeres y de los hijos e hijas que han sufrido esta violencia. Yo entiendo que si alguna vez me toca un caso así, y porque nosotros tomamos las medidas, ¿no? Contactamos con la expareja, le informamos de qué significa intervenir, etcétera, etcétera. Seguro será una experiencia muy difícil. ¿Por qué? Porque las intervenciones que se realizan en esto, y esto lo uno con la pregunta personal de los hombres que quieren involucrarse en nuevas masculinidades, claro, trabajar en esto, en el tema de la violencia, es un tema súper tóxico. Es muy tóxico, es muy dañino. Y uno se puede convertir muy fácilmente o en un verdugo o en un cómplice. Y uno está constantemente funcionando en un nivel de la ética y de cómo no sentir rechazo y no sentir enjuiciamiento y no sentir rabia contra hombres que se muestran totalmente irresponsables e indiferentes frente a lo que han hecho. Y por otra parte también entender que es un ser humano y que esto tampoco es que la persona simplemente decidió ser así, ¿no? Sino que también ha habido un proceso y poder entenderlo. Evidentemente esto tiene límites, ¿no? Pero ciertamente que es todo un desafío y supone de trasfondo también no solo la aplicación de una técnica, sino que también el tener una capacidad interpretativa bastante alta y una capacidad de conciencia de sí, de uno. Cada vez que yo me involucraba en este tema, me involucro porque sigo atendiendo, uno necesita también de compañeros, necesita de trabajo en red, necesita de hacer asesoramientos, necesita de hacer supervisiones, necesita hacer un trabajo personal. Y ese trabajo personal necesariamente te implica en esto, ¿no? En este movimiento. Por ejemplo, el tema de la violencia hoy en día, si bien es cierto, hay todo un entendimiento de que el tema de género es importante, no todo el mundo lo trata igual. Hay programas que intervienen en el género como un capítulo o dos capítulos más y hacen más énfasis en el control de la rabia, por ejemplo. Hay muchos teóricos que todavía explican esto, que esto es un problema de psicopatología. En todo el ámbito forense, muchos lo describen así. Es un problema de un trastorno de personalidad. Y ya está. Entonces, la lucha es a todos los niveles. Insisto, los psicólogos no son los buenos. Hay psicólogos que no entienden. Segundo, yo he atendido a políticos, abogados, psicólogos, médicos, paletas, electricistas, gente que instalaba aire acondicionado, pintores, artistas. Claro. Empieza a haber una tal diversidad y claro, esto te va implicando, pero también hay partes que te van dañando y por eso es importante el trabajo personal. ¿A qué te lleva el trabajo personal? A que claro, cada vez te vas viendo que esto es un problema identitario, que esto es un problema que tiene que ver con el género y que luego ocurren, como decía, situaciones dentro de la propia historia vital, ¿no? El ciclo de la vida. Yo fui papá de una hija y eso... Claro, moviliza, ¿cómo decirlo?, una implicación muy potente con la vida en el futuro, por ejemplo, ¿no? La inmediatez de la vida en el círculo en el que estamos, de consumir, y porque esto tiene que ver con todo un proceso social más grande de lo que imaginamos. Y eso... supone una sensibilidad particular. Estoy sintiendo y estoy pensando, por eso es tan complejo. Sí. Ah, vale. Lo acorto. Bueno, ¿a qué iba? Aquí hay una línea importante, que hay que considerar la ética y la estética. Cuando escuchaba lo de los modelos, a mí me parece muy bien, pero es que no caigamos en la estética, porque la estética es otra jaula más. La estética puede ser
otro proceso más invisible, porque esto es eso, una invisibilización y un proceso continuo. Esto está así porque esto permite que se mantenga el status quo. Esto está así porque permite que se mantengan las cosas tal como son. Y aunque se van haciendo cambios, lo otro no se queda atrás. Lo otro también va cambiando. Por tanto, es estar siempre atento. Y ya no me atiendo más porque si no me van a abrir aquí una silla y me voy a caer al suelo. Bueno, jo? A veure, breument. El de canviar el model, a veure, la nostra associació tenim un eslògan, una frase que diu tothom és una revolució interna pendent. I amb això el que volem dir és que no es tracta de canviar les coses de dalt a baix, sinó que es tracta de canviar de baix a dalt. És a dir, nosaltres, el que deia l'Àlvaro, el més important és que això és un procés i que s'ha de fer un treball intern de revisió, de crítica, i aquesta és la manera, quan hi ha moltes persones que facin aquesta revisió, que hi hagi una massa crítica important, és quan el model canviarà i tindrà doncs, més sustent que quan ho canvies des de dalt i imposat d'alguna manera. Almenys és el que pensem. No? Respecte a lo de la classe social, sí que n'hi ha estudis sobre masculinitat i classe social. De fet, hi ha molts estudis sobre interseccionalitat, no? Que d'alguna manera creuen classe social, ètnia i gènere, no? I en masculinitats també n'hi ha. Jo et puc recomanar, si t'interessa el tema, Rowling Connell, que és una persona que treballa amb aquests temes, però si busques n'hi ha d'altres autors. I per acabar, que guanyem en primera persona, una pregunta molt difícil, que estava pensant, i ara què dic, no? I bueno, el que em ve, a mi, jo diria que a mi el que m'ha donat és llibertat, llibertat de ser el que vull ser, sense por i tranquil·lament. No? Jo sempre he sigut un home que no ha encaixat amb el model de masculinitat hegemònica i que he patit les conseqüències de no encaixar en aquest model. No? I bueno, estar amb això vol dir que bueno, és d'alguna manera acceptar la diversitat i acceptar aquesta altra manera de ser home que en el meu cas em fa més lliure. No? Vale, intento respondre les preguntes. Com expliquem a l'alumnat tot això? L'enfocament és diferent amb els adolescents, no parlem tant de masculinitats, parlem més de models d'atracció i models d'elecció, qui ens agrada, qui ens atrau. Es dirigeix molt a les nenes, que sobretot enfocant el tema en que clar, el que els agraden són sempre els que posàvem a les diapositives aquestes, és aquest perfil, no? Elles mateixes reconeixen que no són els bons, no? I bueno, ho enfoquem així, sobretot a l'institut. I donem també detalls de les estratègies que tenen, perquè clar, quan han tingut èxit és perquè tenen estratègies per tenir-lo, no? I bueno, quan entrem en això, en com te hace sentir, en tot això, bueno, el discurs funciona i funciona fins al punt que alumnes meus, perquè això ho he fet amb alumnes que no eren meus i alumnes que són meus, i amb alumnes meus amb els que tenien molta confiança i tal, i un d'aquests que bueno, havia decidit ser un xulito i que tenia molt d'èxit, em deia, ah, però por favor, todo esto no se lo cuenten, Marcos, que si no, esto se nos va a acabar el chollo. Con toda la cara. I respecte al canvi de model, sobre la invitació, que sí, ja quedem. El canvi de model, sobre el canvi de model, que ens venen sobre els que ens venen a les pel·lis i així, jo crec que això ho hem de fer entre tots. Jo crec que és molt important el que dèiem sobre les noves masculinitats i el posicionament. Ara si trobo aquí. I el posicionament. Jo he jugat tota la vida a futbol, jo he estat a, no sé, 15 anys o no sé quants, o 20, a vestuaris, i això, o sigui, el que serà un vestuari, o sigui, ho hauríeu de sentir, les dones i les noies.
jo crec que en situacions com aquestes pues ens hem de posicionar i jo crec que així podem fer canvi. I jo crec que també hem d'intentar veure això. Al final són relacions insatisfactòries. Jo he estat envoltat de xulitos i tal, el món del futbol, bueno, ja ho sabeu, no? Com va. I són nois que solen tenir èxit pel fet de ser esportistes, tot això, però és que el que vol caçar no es conforma amb una peça, vol caçar sempre, no? I tampoc és tan bé. Amb aquest discurs també entro amb els meus alumnes, no? Estic con quatre en el WhatsApp i no sé què, mira, no sé què, bueno, i al final què? Al final res, no? Jo, amb aquest discurs, això, bueno, almenys fa pensar, no? I això ho podem fer qualsevol, ho podem fer entre tots. I respecte a la pregunta de com crear la o sigui, personal, jo el que intento és això, el que us explicava abans sobre el model alternatiu. No sé, és que no hi ha color. No hi ha color. Si intentes establir relacions igualitàries, basades en tot això, cuidant molt també l'atractiu, i no sé, no hi ha color, això és el que intentem. També ho parlem molt, a Homes en Diàleg. Bé, moltes gràcies. Hi ha alguna altra pregunta d'algú que... Sí? Va, l'última, vinga'n. Sobre què guanyava, per exemple, l'autogestió afectiva, de que un home es pugui controlar i no fer la culpa a l'altre de que es posi violent, nerviós, és un signe de maduresa, no? Que tothom hem d'assolir, ha de ser un repte, i vull dir, per aquest costat crec que és bastant important. I també perquè permet la millor resolució de conflictes interpersonals, d'igual a igual, suposo que et millora no només en aquest aspecte amb la parella, sinó a nivell general. No? Però bueno, a més volia fer-vos la pregunta de si a les vostres associacions teniu algun fons de referència, de consulta, no sé com dir, no només llibres, no?, sobre la teoria, sinó això que hem parlat de la socialització, no?, si ho teniu en compte de... indicar pel·lícules, no sé, atractives també, on hi hagi aquests valors, no?, que estem intentant que tinguin empenta. No sé, pel·lícules, no sé, escriptors, a nivell de tot el que vosaltres trobeu, si feu aquesta part també de recerca i de posar-ho a l'abast, perquè, per exemple, pares, no?, que volen començar amb els nens des de ben petits, no?, vinga, a veure, quines pel·lícules, anar-les comentant, i bueno, una mena de bibliografia o alguna cosa així, però en plan pràctica, no?, per diferents trams d'edat, per tal que es pugui acompanyar en una educació des del principi, no?, acompanyant de tots aquests referents que trobem a faltar, no?, que sembla que n'hi ha masses, aquests els xulitos i tal, doncs bueno, de tot el contrari, preguntar-vos a veure si se us ha acudit o si creieu que seria, bueno, útil, no? Si de cas contesteu dos. Sí. Sí, nosaltres de fet tenim un llibre publicat que es diu Chicos y chicas en relación, per editorial Icària, on pots trobar diverses metodologies per treballar amb adults. Aquest és adreçat a secundària i és per treballar temes de masculinitat, però amb nois i noies conjuntament. I aquí hi ha per treballar en pel·lícules, per treballar des de la literatura, bueno, hi ha diferents eines. I després també tenim un material que està en una pàgina web que es diu genderloops.eu i si no m'envies un email info@homesigualitaris.cat i ho dic per tothom, info@homesigualitaris.cat, que és un material per treballar educació infantil. Nosaltres també vam pensar que era necessari crear un material que era inexistent per aquest cicle i també hi ha un material que pots descarregar-te per internet. I que... De primària no tenim res, però hi ha molta cosa, o sigui que si algú està interessat ens envia un email i podem facilitar. Sí, nosaltres estem elaborant recursos, sobretot de vídeo. Si et poses en contacte, aquí tens el Twitter i
No tens Twitter. Bueno, després m'ho preguntes, ¿vale? Que no m'ho sé de memòria. ¿Vale? Però sobretot, si és perquè estàs treballant amb això i tal, o sigui, és fonamental el moment de l'adolescència, l'ESO, o sigui, és fonamental tot el treball que hagis fet abans, es pot anar a Norris si en aquell moment no hi ha molta feina. I sobretot el context d'iguals, eh? O sigui, s'ha de treballar en el context d'iguals, que és el fonamental. De 12 a 16, tu pots dir el que diguis, però els amics són els que... Y bueno, nosotros también en la página conexus.cat tenemos en un apartado una serie de documentos que van enfocados a diferentes niveles de intervención o prevención y también sugerencias sobre otras páginas web que también cuentan con guías, con ejercicios, con dinámicas específicas incluso para diferentes formas de tratamiento. Sí, eso. Os podéis suscribir también y podréis recibir un boletín con informaciones tanto de actividades como de cursos, formaciones, etc. Bé, doncs moltes gràcies. Avui hem reflexionat molt, jo crec que ens hem contestat a la pregunta que dèiem al principi, de què guanyen els homes amb la igualtat i la no violència. Ho treballarem, en aquest fòrum estem treballant molt tot el que és aquesta socialització dels nostres joves, de la nostra joventut, i pensem que és un dels punts més importants per realment arribar a l'erradicació de la violència contra les dones, perquè és una, com estem explicant, és una violència molt estructural i que ve de molt des de que naixem i que per tant és molt important aquestes reflexions. Us convido també a que demà continuï el fòrum, portem dos dies de fòrum ja, aquest dematí han estat aquí 700 nois i noies fent també prevenció, fent sensibilització, fent tallers per poder arribar a aquests canvis que volem. I demà continua el fòrum, aquí fora, amb uns panells, hi ha els tallers en què encara us podeu apuntar, els tallers que fem al dematí. Al dematí fem una taula rodona sobre els mitjans de comunicació, com estan responent en aquests moments els mitjans de comunicació al tema de violència, a les 12, i després a la tarda, a les 5, fem una taula d'entitats que diem que és que posarem en el centre el lema del fòrum, de ni un pas enrere aturem el masclisme, i a les 7 fem la cloenda, a la que també esteu tots i totes convidades. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i fer-nos una altra.